en un dels actes del 12è aniversari de Can Batlló. I bé, avui proposem una xerrada sobre pedagogia llibertària. Jo soc el Tons, membre de la Pinya, i em van convidar a presentar, moderar i participar d'aquest acte, i amb molt de gust he vingut per compartir una estona de reflexions i de coneixements sobre el que és la pedagogia llibertària, el que ha sigut, el que és i el que serà, esperem. Jo diria també, per contextualitzar, que és molt important. Avui la pedagogia llibertària sempre ho ha sigut, però en els temps que corren crec que és important que seguim persistint i resistint. Així que avui tenim plantejada una xerrada amb dues parts. Una primera part més històrica, una mica de recorregut des de finals del XIX, part del segle XX, sobre el que ha estat la pedagogia llibertària, especialment a Catalunya, un territori procliu i molt productiu en aquest sentit, que ens brindarà l'Emili Cortavitarte, historiador, divulgador, investigador, membre de la Fundació Salvador Seguí, gran coneixedor del moviment llibertari en general i en concret de la pedagogia llibertària, i ens farà un recorregut històric, elements importants, referents, principis, perquè ens situem en el que significa, què aporta, i quina ha sigut la rellevància i la importància del moviment llibertari en l'àmbit educatiu i pedagògic. I després farem una altra part que els companys d'Arcàdia, la Noa i el Joan, ens explicaran com actualitzen aquests principis avui, quins són els reptes, dificultats, com elaboren aquest pensament i aquesta pràctica educativa llibertària des del seu projecte, evidentment, que són membres fundadors d'Arcàdia i els coneixeu tots. Així és que tenim una relació entre història i actualitat, per tant un fil conductor que ens ha de portar a poder aprofundir i reflexionar sobre el que significa l'educació des del pensament, plantejament i praxis llibertària. Després d'aquestes dues presentacions, tindrem una estona perquè pugueu fer preguntes, aprofundir i xerrar una mica del que significa, i si voleu que s'ampliï alguna part més històrica o més d'actualitat, els nostres membres que faran la xerrada estaran encantats segur. Així que dono pas primer a l'Emili i moltes gràcies per seguir.